ciutat de les arts i de les ciències. Oh, que bonico. Vale, estem avui en l'eixida de València cap a agafar el camí de la Punta o de les Fonts, com se diu, y avui l'objectiu no és deportivo, és gastronòmico. Me'n vaig a almorzar en el meu amic Pablito de Sollana, del Romaní. Han quedat en el Romaní, que està fent teletrabajo. A veure què se cuece per allí i a on mos porta. Serà llitebre, serà bocadillo, serà puntilleta. Jo soy vegano en 3 setmanes, però avui estic disposat a fer una excepció. Ara vos ho contaré. Adiós. Atenció, camí dels Catarros, que és l'entrada de Catarros. Quin cachondeo havien de tindre així els de les alqueries que vivien per així, en esta part de la horteta ja finiquitada, saps? Quan li van posar el nom. Entrada de Catarros i camí dels Catarros. Que cabrons, Vale. Carril bici de la senda de les Vaques, és un trosset, és d'ahí, comença ahí, a tot Castellar Oliveral, i només passar d'ahí entrarem en Sedaví. Un ratet hasta la rotonda allà al final, que ja agarrarem la via Augusta cap al sud, ¿vale? Este caminet se coneix com la senda de les Vaques, que la veritat és que és un nom prou curiós així en l'horta, que no sé jo quantes vaques n'hi hauria. Això és una horta estranya, perquè l'horta esta de Castellar Oliveral, Pinedo, Sedaví, clar, està prou de la mar, prou de l'Albufera, no és com l'horta nord, que nosaltres estem acostumats. Mireu, senda de les Vaques. I així les últimes carxofetes. Mireu. Pues ja que no és una horta com la nostra, com la que estem acostumats, com l'horta nord. Està molt més destruïda i arrasada. Molts polígons industrials, pues moltes coses d'eixes, ¿vale? No sé si se m'escolta més cotxes. Campet, to bonic d'horta ahí. Sí, senyor. Que bonica és la nostra horta. Maravilloso. Vale, ja està clar, les marques de xerre que veiem, efectivament, igual que quan fem rutes per l'Horta Nord, la via Xurra és el camí del Cid, que correspon al GR 160. Marques, algunes estan un poquet amagades, però la veritat és que este GR està superben marcat. Està superben marcat, és un GR que jo no sé qui s'encarrega de marcar-lo, però està totes les marques, es veuen molt bé, els canvis, mireu ara veureu. Mireu així. Vale, ho veieu ahí, el gir, a més està marcat doblement. Encara han crescut aquestes plantetes i menys mal que han posat estes. Doncs tenim la marca del GR de que girem cap a l'esquerra i aquesta marca important perquè és la que ens indica que estem circulant per la via Augusta. Vale? L'estela romana, la concha del Camino de Santiago i l'escut de la Generalitat, perquè senyalització que l'heu vist en carreteretes, sobretot xicotetes, és la que marca que seguim l'antiga via Augusta. Me fa un soroll la bici? No sé si s'escolta, però des de l'altre dia me fa un sorollaco. Jo no sé. Eurovelo 8 de camí al Romaní a esmorzar. No puc gravar molt perquè m'he entretingut massa. En principi encara me queden 8 o 9 quilòmetres. En compte d'esmorzar dinaré. Molt bé, molt xulo. L'Albufera està ara bonica. Bueno, l'Albufera, els canals que creuant, l'Albufera, però així no l'he passat. He creuat un parell de canals i es veuen molt bé d'aigua, molt verdet, de vegetació vull dir, i algunes aus. Encara que ara ja, aus, a poc van havent menys, no sé si més avant trobaré més.
però quan vaig vindre en març o en abril n'hi havia moltes. Bueno, una altra cosa important, interessant, ara que em pare de la bici, és que este caminet que estem seguint també és, com podeu veure, Camí de Santiago, Camí de Sant Jaume de Levante, o Levante. No sé, és el pilón que señala també la Via Augusta, molt també, i Terme de Sollana, ¿vale? Fa uns anys el camí este de Santiago no estava gens marcat, per així. Existia i hi havia una associació i hi ha una regió on podies demanar la credencial i tot, però no estava marcat, o almenys tan marcat. Este tram, des de luego, està molt bé, està molt ben marcat i és xulete. I així se pot anar, per exemple, a Shetland, una cosa que jo personalment tinc ganes de fer. Un canalillo, mireu com corre el canalillo a l'aigua. Heu vist com corre? Que guai! I estem entrant ja tota els camps del Pamplona. I si ens recordeu de Canyes i Barro, seria el Bufera abans. Saps?